Era comentar-vos una mica, explicar-vos una mica la fira de l'1 de maig i sobretot explicar-vos la novetat d'aquest any d'aquesta fira, que sabeu que és una fira doncs, que ja fa uns certs anys que es presenta, que té diferents espais, però que la, potser la principal novetat és la primera fira d'activitats extraescolars de la ciutat d'Olot. Del que es tracta és reunir, en aquest cas a la plaça del Mig, empreses, institucions i entitats de la ciutat que ofereixen activitat extraescolars per als infants i joves de la nostra ciutat. Aquesta era una idea que ja teníem des de feia doncs, alguns mesos. La voluntat era, per una banda, que en un únic espai tots els pares i mares de la ciutat poguessin trobar tota l'oferta d'activitat extraescolar que poden apuntar els fills i, d'altra banda, ajudar aquestes empreses de la ciutat que puguin tenir un espai per oferir els seus serveis. Ens vam reunir amb entitats d'aquestes característiques, estem parlant d'acadèmies d'idiomes, de música, aules d'estudi, alguna entitat esportiva, i els va semblar interessant i doncs farem aquesta primera fira que serà, doncs, com us deia, a la plaça del Mig. Tenim en aquests moments 28 expositors per ser la primera edició, que la posarem doncs, aquí a la plaça del Mig, doncs, durarà de les 10 del matí a les 8 del vespre i bé, doncs, hi ha empreses, com us deia, empreses privades, entitats de la ciutat i també doncs, alguna institució, en aquest cas doncs, l'Escola de Música, l'Escola d'Expressió, i bé, tenim majoritàriament ja doncs, acadèmies d'idioma, acadèmies de música, d'arts escèniques i plàstiques, activitats doncs, lligades a l'esport, suport d'estudi, de tallers, etc. Bé, ens sembla que pot ser una aposta interessant sobretot per aquestes activitats i també perquè doncs, cada vegada doncs, són més els pares que busquen també aquesta activitat extraescolar durant tot el curs i era una bona manera de poder oferir a totes les famílies aquesta oferta. És la primera experiència que fem, esperem doncs, que a partir d'aquí la puguem anar ampliant i veurem com funciona. En tot cas, també explicar-vos una mica la fira de l'1 de maig és com la fira doncs, de la resta d'anys. Hi ha sobretot quatre grans espais, el Mercat Extraordinari de Roba, que sabeu que es fa, amb 153 parades, ja el Mercat d'Artesania, que el fem a la plaça Major, amb 36 parades, hi ha tot l'eix comercial a la zona del Firal, que també doncs, té moltes, unes 22 parades, i dir també que per primera vegada el 1 de maig els comerciants obriran matí i tarda. Era habitual que obrissin els matins, doncs aquest any també fan una aposta important al sector del comerç i tindran la possibilitat d'obrir el matí i la tarda per també doncs, animar que la gent surti i pugui comprar força durant aquest dia. També hi ha moltes altres activitats, sabeu que hi ha els bonsais, tenim el concert que ara us presentaran, hi ha activitats d'animació durant tot el dia, ja us passarem el programa, però una mica des d'un punt de vista més comercial, doncs aquestes eren les propostes que us volíem explicar.